és fonamental. És a dir, les empreses, per moltes persones, etc., no deixen de ser un referent i la companyia d'aigües, en aquest cas, és un referent claríssim. I no tan sols la d'aigua, com deia abans, la de la llum, etc. I per tant, qualsevol companyia, qualsevol empresa que vulgui jugar en l'actualitat la Champions, de ser una empresa moderna, de ser una empresa al costat dels problemes de la societat, sí o sí passa per fer pedagogia del problema que suposa l'escalfament global i d'entrar en els consells de sostenibilitat, eficiència que demanen les actuacions per pal·liar l'escalfament global. Són el motor d'aquest element. Des de l'administració, que és la part que jo com a arquitecte municipal puc representar, és una part important per lo que és la part de normativa que es pot introduir, però són les empreses les que fan l'esforç de trobar funcionaments rentables econòmicament, desenvolupant economies circulars que a més tenen aquesta contrapartida de gran sostenibilitat. Empreses com Ematsa, evidentment que tenen un rol tan important en la gestió de recursos naturals, en aquest cas, com diem, el recurs hídric, que al final és un dels recursos que més manquen i que més pressió està fent també en aquest sentit, poden, a part de facilitar tecnologies i estratègies i diferents opcions per minimitzar el consum d'aigua o per optimitzar el procés o per anar cap a aquest camí de reducció dels consums d'aquests recursos, jo crec que tenen un paper molt important de cara a l'usuari final. El paper que juguen és el que han d'impulsar l'economia circular. A més, amb empreses gestores del cicle integral, com és la nostra, aquest fet ens pot aportar molts beneficis. Un dels beneficis és el de reduir el risc d'abastament. Com que apostem per altres recursos, o sigui, aigües regenerades, per exemple, el que fem és reduir la pressió sobre els ecosistemes. També ens permet reduir la contaminació, perquè l'aigua regenerada, al no ser abocada, doncs tenim menys contaminació als medis aquàtics. També és un estalvi en costos, o sigui, l'economia circular representa estalvis en totes les etapes del cicle integral de l'aigua. Una entitat com Ematsa també influeix moltíssim en el camí cap a aquesta economia circular, perquè al final el que s'ha de fer és un canvi de paradigma, s'ha de repensar de nou com estem gestionant ara mateix els recursos i llavors des d'una entitat així on tenim l'opció de redissenyar-ho tot des del principi podem fer una gran força cap a aquest camí. Un dels eixos principals a l'economia circular es basa en la protecció del medi ambient, la protecció dels recursos naturals, per evitar el seu esgotament, i per tant l'aigua és un factor bàsic. L'aplicar l'economia circular a aquest cicle integral de l'aigua implica assegurar la disponibilitat d'aquest recurs per un futur. El primer de tots és el marc legal. Vull dir, s'ha de valorar i redissenyar el marc legal tant pel que fa a la reutilització de l'aigua regenerada com també amb la valorització material o energètica d'altres subproductes o productes que podem treure dels processos de producció. Un altre és la percepció ciutadana. Si no canviem la percepció, els riscos que la gent hi veu en la qualitat i garantia de l'aigua regenerada, doncs també serà molt difícil que l'acceptin. I per últim,
com a repte hi ha tot el tema de la innovació i noves tecnologies. Si volem apostar per noves tecnologies, de vegades aquestes requereixen d'inversions elevades que ni nosaltres com a empresa privada ni les administracions públiques poden assumir i llavors es requereixen d'incentius o subvencions per poder-les promoure. El repte fonamental és un repte que es pensava que potser ens quedava lluny i que ara s'ha vist que ens queda molt més proper del que tothom imagina de conservar el planeta. És aquest. Jo diria que tots. És a dir, que en aquest sentit, malgrat que es fan coses, cal una implicació molt més gran i molt més decidida de tots els sectors. Administracions, població, empreses, etc.